Neo. Materials que desafien la natura. Escuts d'invisibilitat, microscopis més potents gràcies a la superresolució, antenes de telecomunicacions de la grandària d'una agulla. Tot això ja s'està aconseguint als laboratoris gràcies als metamaterials, una nova generació de productes ultratecnològics amb propietats exòtiques i controlables. Aquests materials guien les ones i aconsegueixen efectes òptics i electromagnètics impossibles d'obtenir amb la matèria tal i com la trobem a la natura. A l'Escola d'Enginyeria de la Universitat Autònoma de Barcelona s'hi troba el CIMITEC, el Centre d'Investigació en Metamaterials per a la Innovació en Tecnologies, Electrònica i de les Comunicacions, un centre pioner en l'estudi d'aquests materials sorprenents i de les seves aplicacions en components de comunicacions. El CIMITEC és de creació molt recent. Va començar la seva activitat l'any 2006, però ja ha rebut diverses distincions i és membre de l'Institut Virtual de Materials Electromagnètics Artificials i Metamaterials, creat recentment per la Unió Europea a través de la xarxa d'excel·lència Metamorphose. En els seus laboratoris es dissenyen, es fabriquen i es caracteritzen nous components de radiofreqüència i de microones basats en metamaterials. L'objectiu és aconseguir dispositius tecnològics més petits, amb millors prestacions i baix cost. Els nous dispositius es dissenyen amb un programari específic que recrea a l'ordinador la seva resposta electromagnètica i permet predir el seu comportament. Un cop dissenyat el circuit, una microfresadora esculpeix l'estructura basada en topologies de metamaterials seguint el disseny dels investigadors. Quan ja s'ha creat, es mesura la resposta del nou component i s'estudia a fons per veure si segueix el comportament esperat. D'aquesta manera, el CIMITEC ja ha desenvolupat nous components de comunicació de petita grandària per a aplicacions en comunicacions sense fils de banda ampla, així com antenes per a aplicacions en sistemes d'identificació per radiofreqüència. Sobre la base de les propietats úniques i singulars dels metamaterials, des de CIMITEC fem transferència de tecnologia a la indústria en el sector de l'electrònica i de les comunicacions. Algunes de les aplicacions dels metamaterials en aquest camp són el disseny d'antenes ultracompactes per a aplicacions en identificació per radiofreqüència i el disseny de components de petita grandària i altes prestacions per comunicacions inalàmbriques de banda ampla, entre d'altres.